I aquesta és la paret de poesia. Tinc un llibre que es diu Carbassa emergent llum de Bengala, amb l'Hebreu Edicions, i ara estic, segueixo escrivint, i aquí doncs és un recull de poemes d'aquest poemari, però de nous que aviam si trec ara un altre aviat. I vaig fer un recital fa poc a Igualada, a la Bastida, que es deia Aviat serà aviat, amb música a les Xavilloses, i aquests són els papers dels poemes d'aquest recital, que també el faré aquí al Museu Abelló, i que m'ha fet gràcia també tractar el foli com a objecte, o sigui, perquè és el recital que vaig fer allà a Igualada, aquest recital, aquesta selecció de poemes que vaig fer, l'he estès i l'he penjat aquí, que pots llegir els poemes i hi ha la vessant poètica, escrita, la lectura, però també com el concepte d'aquest recital, que té un discurs també aquest recital, i està exposat com a obra aquest recital. I alhora doncs pots entrar i conèixer la poesia, aquesta altra disciplina. Doncs ara us llegiré un d'aquests poemes, dividit en 2 actes, que es diu El navegant, primer acte, a la contra, segon acte, que diu així. El navegant, amb ulls de cola, barba florida, alls i farigola, papallones d'impacte, orgull de goma, alfabet autodidacta, alça la vela per rebre el vent de mestral, el seu vaixell de cadires, a l'aventura, més content que no dir res. A contravent i contramarea, contraataca i contradiu, a contrallum, contrasta i contraposa, a contratemps, contrasentit, toca el contrabaix, contramestres i contrafinal.